La sala La Concòrdia de Sant Climent Sescebes s'ha omplert per retre un homenatge a l'exalcalde Joaquim Torrent. Se l'ha distingit com a fill predilecte del municipi. Torrent va formar part de l'Ajuntament durant 28 anys, els quatre primers com a regidor, i des de 1983 i fins al 2007 com a alcalde, convertint-se en un dels més carismàtics de la comarca. I molt estimat per tots, no per al poble, sinó també fora del poble. La mostra és avui aquí, doncs la representació d'alcaldes, d'exalcaldes, de càrrecs, delegats, diputats, exdiputats, de gent de la vida política que varen tenir relació amb ell i que, com no, varen tenir, doncs, es varen crear amb una aprecia i una estimació per la feina ben feta que havia fet. En aquesta persona que ha tingut el poble com el seu primer ideal, que ha deixat hores de la seva feina, de la seva família, que s'hi ha dedicat una legislatura, un mandat a darrere un altre. I ha deixat un llistó molt alt de l'alcaldia, molt alt, molt difícil de superar. No diria impossible, però dificilíssim. I aquest títol porta una cosa implícita, perquè sé que ho faràs i sé que ja ho estàs fent. Ara m'he permès el luxe, no he dit ni als meus regidors, sinó que demano que sigui el nostre ambaixador arreu, l'ambaixador de Sant Climent. Torrent va rebre emocionat el diploma que el distingeix com el primer fill predilecte de Sant Climent i va agrair el suport rebut per veïns, amics, familiars i classe política que eren presents a l'acte. I us estic molt, molt, molt agraït per aquest reconeixement, que jo crec que ha de ser un reconeixement al treball de tots plegats hem fet en aquests anys. Sense vosaltres, res no hauria estat possible. I res més. Moltes gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies a les autoritats civils i militars i eclesiàstiques que esteu aquí. Moltes gràcies a tots per haver-me escollit fill predilecte de Sant Climent. Aquest acte d'homenatge a Joaquim Torrent es va emmarcar dins la celebració de la Festa Major d'Hivern de Sant Climent Sescebes. Entre d'altres actes, també s'hi va celebrar un concurs de fotografia i es va oficiar una missa amb la participació de la Coral de Sant Climent.